Bon dia, som la classe 5è i us volem presentar el nostre treball d'escultures que hem fet des de Nadal fins ara. El treball s'ha dividit en 5 grups, que són gargallo, materials i eines, tipus d'escultura, edat de la història i curiositats. Amb el grup de gargallo tindreu d'ordenar 3 biografies dels escultors: Pablo Gargallo, Auguste Rodin i Henry Moore. Nosaltres us ajudarem fent pistes per veure si aconseguiu ordenar les biografies com vam fer nosaltres. Amb el grup de les edats de la història, fareu un tipus de lloc amb l'ordinador, amb una web que es diu Timeline, on tindreu que ordenar diferents escultures de diferents èpoques en la línia del temps que sortirà a la web. En el grup de materials i tècniques us ensenyarem tècniques per treballar amb el fang i amb les planxes. Després haureu d'intentar fer vosaltres alguna escultura. En el grup d'escultura Pablo Gargallo us ensenyarem les seves obres més conegudes i vosaltres haureu de situar-les en un mapa d'Europa. En el grup de curiositats fareu un joc per conèixer les escultures del barri i us explicarem informació sobre aquestes escultures.